Passem ara a parlar del complement indirecte. No patiu, perquè el complement indirecte és molt més senzill que un complement directe. La pronominalització del complement indirecte és molt més senzilla que la del complement directe, perquè només hi ha dues formes, una pel singular i una pel plural. Pel singular, li. Li he dit que vingui. I pel plural, els. Els diré que s'hi apuntin. I punt. Ara veurem les formes que pot agafar aquest pronom en funció de si va abans o després del verb. Li, abans del verb, li demana. I després del verb, demana li, guió li. Senzill. Sí? Una forma per cada cas. Els, aquí arriba el punt més complex, els mira abans del verb, o mira'ls, apostrofat, ls, o mireu-los després del verb, independentment de si es tracta d'un complement indirecte masculí o femení. Atenció, perquè aquest és un dels pecats capitals del català. Mireu-lis està prohibidíssim. Pecat mortal. Lis no existeix en català, en cap cas. Seguim. Ara passarem a parlar de la combinació de li, recordem que és el complement indirecte, el pronom que substitueix el complement indirecte singular, amb els pronoms de complement directe, el, la, els, les, en, i, u. Fixem-nos en aquests tres exemples. La primera oració. He deixat el meu bolígraf a la Laura. Tenim un complement directe, el meu bolígraf, a la Laura, un complement indirecte. En aquesta segona oració substituïm el complement indirecte. Li he deixat el meu bolígraf. A la Laura és un complement indirecte singular i independentment de si es tracta d'un complement indirecte femení o masculí, toca substituir-lo pel pronom li. Li he deixat el meu bolígraf. I ara farem això que encara no hem fet mai, el Dragon Khan de la substitució pronominal, que és substituir dos complements a la vegada, el complement directe i el complement indirecte a la vegada. I ens quedarà li he deixat. Ens podem trobar amb aquests casos diferents. Li més el, que donarà li. Li més la, que donarà la i. Li més els, que donarà els i. Li més les, que donarà les i. Li més en, que donarà l'in. I li més u, que donarà li u. Ara ho veurem amb exemples concrets per entendre-ho una mica. Aquest primer. Deixes el mòbil al Carles? Si substituïm tant el complement directe com l'indirecte, ens quedarà li deixes? Aquesta primera forma. Dones la nota, complement directe, al professor, complement indirecte? La hi dono. Envies els diners, complement directe, a la meva mare? Els hi envies. He pagat les entrades, complement directe, a l'oncle. Complement indirecte, les hi he pagat. Portes un llibre, complement directe, a l'avi? Li'n portes un? Fixem-nos aquí en el quantificador. Expliques al policia, complement directe, què ha passat? Complement directe. Li ho expliques? I ara segur que us heu fixat en aquestes formes que són una mica marcianes, oi? La i, l'in, l'iu. I us heu preguntat, però qui parla així? Doncs efectivament, pràcticament ningú no parla així. I per això el català té aquestes formes col·loquials, que són les que normalment sentireu. Li dono, quan la forma normativa seria la i, ni portes un, quan la forma normativa seria l'in, i li, quan la forma normativa seria l'iu. Normalment sentireu aquestes formes d'aquí, sobretot pel carrer. Ara bé, heu de saber que les formes normatives, i per tant les que heu de controlar pels exàmens, proves, etc., treballs acadèmics i tal, són les formes normatives, incloent-hi aquest estranyíssim la i, aquest marcià l'in i aquest estirat liu. Doncs fins aquí les combinacions de complement directe i indirecte. Espero que aquest vídeo us hagi servit per alguna cosa.